com funciona el món d'un científic. És veritat que hi ha molt la part aquesta d'experimentació, que és la part guai, la part que vas al camp, però després hi ha la segona part que, bueno, diguem que la part d'investigació, la part de llegir articles, doncs no és la més atractiva de tots. Però a la vegada, si tu vols estar al tanto de tot el que s'està fent en tot moment, és l'única manera de fer-ho. Tenim un problema molt important, i és que l'accés a aquestes revistes està controlat per un grup d'editorials que han muntat un autèntic monopoli, perquè com a científic, si vols publicar en aquelles revistes, has de pagar. Però és que les revistes cobren subscripcions perquè la gent pugui accedir a elles. Veus on està el problema, no? S'estan lucrant de nosaltres. I quants diners hem guanyat nosaltres amb cada article, Paula? La impressionant suma de 0 euros. Per sort, entremig de totes les bates brutes i totes les provetes que s'han deixat a la pica per rentar, va aparèixer la nostra Robin Hood, que és l'Alexandra Elbakian.